Són 27 nois i noies de l'Institut Ramon Berenguer IV de Cambrils que formen part dels 350 alumnes de quart d'ESO procedents de 10 centres de secundària del Baix Camp que poden gaudir aquest octubre de l'esport a l'Hospitalet de l'Infant. La trobada està organitzada pel Consell Esportiu del Baix Camp. L'any passat van dur a terme el programa pilot amb 3 centres educatius i aquest any repeteixen amb 10, arran de la bona acceptació que va tenir la iniciativa entre la comunitat de professorat. Tots ells han participat aquest dijous al matí en dues activitats lúdico-esportives, una ruta de caiacs a la platja de l'Arenal i una ruta en BTT pels camins de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. Caiac, coses que no poden fer dintre del col·legi. L'altra activitat que faran avui serà una ruta de BTT i probablement faran unes activitats esportives a la platja, ja sigui voli platja o futbol platja. Després dinaran aquí i després marxaran cap al centre respectiu. I bueno, a partir d'aquí pensem que és una activitat molt positiva per ells perquè són coses que no fan habitualment i disfrutaran el medi natural i aprofitem els espais que tenim a la nostra comarca, com pot ser la platja d'Hospitalet de l'Infant o les muntanyes que tenim aquí al voltant a Vandellòs, Mar Riudoms, i bueno, aprofitem l'espai natural de la comarca perquè els nanos el disfrutin, el coneguin i puguin fer una miqueta d'esport. Aquestes activitats s'emmarquen dins del programa Trobades Esportives de Primària i Secundària, que s'inclou dins el Pla Català de l'Esport a l'Escola. Aquest és el segon any consecutiu que l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, a través de l'àrea d'esports, col·labora amb el programa que promou l'esport entre els joves i els dona a conèixer altres poblacions de la comarca. Per altra banda, i a la mateixa platja de l'Arenal, també s'hi van concentrar els nens i nenes de primer a sisè de primària de l'Escola Mare de Déu del Portal de Batea. Tots ells van venir a practicar activitats esportives a la platja, com són vòlei o tenis platja. L'arribada va tenir lloc sobre 9:45 del matí i abans de començar amb els jocs, els nens i nenes acompanyats pels seus professors van agafar forces amb un bon esmorzar. Tot seguit i aprofitant el bon temps que ha fet aquesta setmana van poder gaudir de diferents jocs a la platja on també van dinar.